musica e fare Ueps, què? Com anem? per allà a la barraca, que t'he de fer una foto. Hòstia, sí, quan vulguis.
Gli altri voglio uns 30 laps o 40 també, fa coixins. No vull correr per aquí. Al matí, la gent ja si el veig ja te'l presentaré.
Bueno, ja ho saps. Hòstia, el tato, És que le vaig regalar jo, cuidado. Música i farà. Ja, però jo estic gravant en blanc i negre. Està gravant en blanc i negre.